L'última obra d'aquest matí és La rebel·lió a la cuina, d'en Gorni Miralpeix i Bosch. La representen els alumnes de l'escola La Miranda d'Arles. Passarem una estona alegre i entretinguda amb la història musical de dos germans a qui sol agrada menjar truita i patates frigides. Els estris de cuina i els aliments es revolten i decideixen donar una lliçó als protagonistes. Els actors i les actrius són Pau, Alba, Martina, Mel, Dida, Sergi, Núria, Emma, Anna, Unai, Erika, Joana, Laia, Lluc, David, Paula, Carla, Júlia, Clàudia, Marc, Aina, Biel, Jan, Bernat, Dida, Caral, Cres i Aine. Un aplaudiment ben fort. Hola, bon dia, som els xiquets d'Escola de Miranda d'Arles i ara tots representarem el teatre Rebel·lió a la cuina, que lo farem tots els de l'escola, que és de P3 a 5. Rebel·lió a la cuina. Per elaborar este menú musical necessitem els següents ingredients. Unes quantes corals tendres. Mame, mi, mo, mu, mo, mi. Aquesta cuina formada per plats, culleres, gots, morter, tapes, arròs, fusta de taller embotit, olles i una paella grossa. Caldrà manir tot això en uns bons narradors i un bon director que hi posi la salsa dient. I gran quantitat de públic pacient que se'n passi. Ja podem començar. Això mateix, jo sempre estic fregint patates o fent frites, que ja no sabeu què s'ha fet altres coses. Ja podeu donar gràcies, que almenys us utilitzen. Jo estic aquí criant pols. Sempre t'estàs queixant. Jo només vaig de la boca a la pica, de la pica a la boca, i ja m'estic oxidant. Tranquil, no us barallem. Va dir el ganivet, tallant la conversa. La forquilla i la cullera van posar per arbitrar el ganivet, per veure qui dels dos tenia raó. Jo tinc més traça, que les pataques puc aixafar i tu, cullera de panxa grossa, i s'aixafar-les i s'espitjar. Ai, forquilla presumida, que tot es llisquen entre les dents. Remenant-la ja, punxa la sopa, veuràs la poca traça que tens. Si totes dues teniu raó, el que pots fer una no pots fer l'altra. I el ganivet va quedar com un senyor. Ho veieu, cadascú té la seva funció. Ja n'hi ha prou de discutir. Nosaltres ja n'estem ben escalivats. Les culleres i les forquilles picaren damunt dels plats. Els gos dringaren, topant els uns amb els altres. Tots els estris de cuina es queixaven. Els plats, les forquilles... Allò semblava una casa de bojos.
van xisclar el Poliol i la Camamela, amb els nervis de punta. Aquí cal una mica de disciplina. Digue el cor, que considerava el director. Tots els aliments i estres de cuina es van alborotar i van començar a cridar-se els uns als altres. Es queixava la llimona. A més, quan de dissabres i tot. Rondinava la bossa de basura. És clar, perquè sempre mengen xiclets i caramels antes dels àpats, després no tenen gana. Han estat una falta un poc d'alegria. Va replicar la salsa. El bacallà va voler afegir una cosa. No va veure clara la solució. Ja està! Proposem una rebel·lió de tots els aliments i estres de cuina, de manera que la truita que fessin avui sigui horrible. Va dir el fideu amb un fil prim de veu. Fins demà!
estofat, el tall de vedella. Thank you.
tant, que des d'aquí diem, mengen els bons i variats, els bons i variats menús que es prepara la mare. I ara, ja no com de xiclets ni caramels, ens feien perdre la gana. Visca, ho hem aconseguit! Ara podem fer una festa tots els dies de Nadal. Sí, ja farem passejos de maduixa, de xocolata... Ja es cantarà uns quants acudits picants! Podem anar a la música en les tres coses. Jo dirigiré l'orquestra en situació. Els mesos que em queden, s'haurà ballat. Allò sí que era un ball animat. La forquilla va ballar tot el rato en un elegant ganivet. I me pareix que se van fer xicot i xicota. Oh. El carbassó no va tenir tanta sort. Tothom li donava carbassa. I a més, quan trobava parella, el xoriçó li prenia ràpidament. El pop i la sardina no paraven de xafar de ja mentre ell li traia les escates per poder-la dessalar. Ah, sí, jo no estic que porta la cansalada, és feíssim, que li dissimulen el doble. Aguanteu, aguanteu el forn, els festejant la nevera, però no ho aconseguirà, està fred. Les copes de cava es van alçar per un brindis a la salut de tothom. Mentre dia el cunyat hi anàvem força finits i es pensàvem que el pot dirigir amb 12 batutes. Mireu si està animada la festa, que fins i tot el sucre va ballar un pas en la sal i això que abans no es veien gaire. Quina festassa! S'ho van passar tan bé que van decidir trobar-se cada any. I em jodeu! Visca! Hola, me
David, Archibald i el fet de sardina. Hola, me dic Laia, faig segon i he fet de tall de vidella. Hola, me dic Maria, faig segon i he fet de sardinera. Hola, me dic Lluc, faig segon i he fet de mar. Hola, faig tercer i he fet de mare, de mar i de la Judit. Hola, em dic Júlia, faig tercer i he fet de Judit. Hola, em dic Aina, faig quart i he fet de cullera. Hola, em dic Carla, faig tercer i he fet de ganivet. Hola, em dic Didac, faig cinquè i he fet de forquilla. Hola, em dic Bernat, faig quart i he fet de porc. Hola, em dic Marc, faig quart i he fet de forc. Me llamo Aimé, hago cuarto y he hecho de ayudante porque he venido hace poco a la escuela y no he podido hacer nada. Hola, me dic Pial, soy cuarto y he de narrador. Hola, me dic Jan, faig quart, he fet de narrador y esperem que os haya agradado lo teatre.